Creiem en el potencial de Malgrat de Mar. En les seves possibilitats i en les seves persones. Treballem amb energia i optimisme per tenir un municipi més dinàmic i més viu que mai. Al Partit Popular som gent com tu. Treballem pels petits empresaris i els autònoms. Treballem per l'esport, el turisme i el comerç. Treballem per millorar la formació de les persones. Trabajamos para el progreso y la cultura. Treballem pels joves. Trabajamos para la gente mayor. Treballem per la mobilitat i per treure les barreres arquitectòniques. Treballem per Malgrat. Treballem junts. Trabajemos juntos. Trabajamos para ti. Y para ti también.